el sistema. Allà, si poguéssim, mira, ara sembla que ha entrat un fàrmac nou que diu que el càncer anirà per aquí, el càncer de pròstata, el càncer molt bo. Jo callo, molt bé. Però què passa? Que el càncer no interessa curar-lo. A la mano ells aquí, això no convida a venir. No vindrà pas ningú, si no vindrà... Septiple! Septiple no! Hòstia, ho has vist? M'ha tremolat el cos sencer i he vist com un llamp. A mi també tot sencer. Plou. I si no ens agafen? Per què no? No ho sé. I si som massa diferents, si no hi cabem? Tens raó. Però jo no ho volia, ho prometo que jo no ho volia perquè ja em conec. I hem fet una birra amb ell i l'amic. I tot ha començat a ser tot tan bonic, tot tan dolç, tot tan gris, i ens hem abraçat i estàvem molt suats, però no teníem fred perquè allà dins no em feia de fred, Ja no tens fred? Ah, sí? Però no hi pensava.